Canal Nord. Segons el secretari general de FECASARM, Joaquim Boades, han arrencat de la Conselleria d'Interior el compromís de celebrar una reunió conjunta amb totes les parts implicades a tot Catalunya per negociar la possibilitat que des de l'1 de juny al 30 de setembre les discoteques puguin tancar cada dia a les 7 del matí. Actualment tanquen a les 6 els caps de setmana i a les 5 entre setmana. També volen allargar mitja hora l'horari dels bars musicals fins a 3:45 de la matinada. La idea és fer una reunió conjunta perquè l'ampliació de l'horari es pugui estendre als locals d'oci de les 29 localitats catalanes que ho han demanat. La mesura afectaria 12 municipis costaners de la demarcació, entre els quals hi ha Begú, Blanes, Platja d'Aro, Roses i Tossa. FECASARM diu que en els últims anys els vols de baix cost han revolucionat el sector de l'oci i que si els locals no s'adapten a les noves necessitats, perdran el tren. Sí, bueno, ampliar els horaris i evidentment que puguem ser més competitius davant d'altres comunitats autònomes, perquè per exemple, doncs a la zona de lo que tenim a la zona de Tarragona, doncs tenim el problema de que a València, doncs evidentment doncs la gent té molt més horari. Precisament l'horari continua sent la principal punta de llança dels empresaris a l'hora de plantejar el reglament de la futura llei d'espectacles que s'ha d'aprovar al Parlament. La Generalitat ha iniciat un procés de participació amb les parts implicades de cada província perquè facin les seves propostes. La primera reunió a la demarcació se celebrarà dijous que ve a l'Auditori de la Mercè de Girona.